Fem spoiler. Benvolguts perquinautes, benvinguts a aquest capítol 2 de Transport Fever 2 Catalunya. I el títol és Xarxa Ferroviària de Figueres, ampliem concessions. I bé, anem a anar a la Transport Fever 2, benvolguts perquinautes. Hi ha una mica de retard, però hauria de sortir-vos el tren aquest. Tenim una bona notícia. Benvolguts ciutadans, benvolguts perquinautes. Ens ha concedit el president ampliar la xarxa fins Tàrrega. Sembla que a Tàrrega ho han reclamat, han dit no volem ser catalans de segona, no volem ser catalans de segona, som els tàrregues. En fi, ja sabeu com van les manifestacions, sí, són legals. En el 1950, tot i que els que vingueu d'altres realitats alternatives, on hi ha un tal Franco, entenc jo que us sorprengui, però anem a ampliar la xarxa fins a Tàrrega de moment, i un cop s'hagi acabat l'estrena sembla que ens ha de donar una notícia el senyor president. Espero que sigui bona. Anem a veure. Si hi ha sort, acabarem la línia SL3. Anem a fer una carretera urbana fins aquí. I anem a fer Tàrrega. On està la parada? Aquí. Ben amagadeta per l'arbre. Tindran una bona obra, una bona ombra els de Tàrrega. I agafarem aquest model de bus que li agrada a l'alcalde de Tàrrega. I bé, ara anem a ampliar l'SL3. Ja comencen a haver-hi alguns passatgers. Bé, anem a afegir l'estació de Tàrrega i anem a fer que pari a la tornada. Anem a veure on està. Està arribant a Lleida, perfecte. I farem el recorregut fins a Tàrrega des de Lleida. I arribant a Mollerussa, al tornar de Tàrrega, el president té una notícia per nosaltres, així que l'escoltarem en la roda de premsa. Aviam què ens diu. De moment arribarem a Mollerussa. Veurem quanta gent puja per anar fins a Tàrrega. Aviam, estic nerviosa. Estic dels nervis, aviam que ens dirà el president Casademunt. Estic molt nerviós, en sèrio. M'agradaria tant ampliar, jo què sé, fins a Manresa, no sé, fins a alguna banda. En fi. Però que els que veniu del futur
haureu llegit a la premsa les declaracions, però jo no puc viatjar pel temps, puc viatjar entre realitats però no pel temps. Ja m'enteneu? A Tàrrega sembla que hi ha gent esperant, tenim 9 passatgers. Anem cap a Mollerussa i anirem a Mollerussa i sembla que té una declaració important en quant al ferrocarril el senyor president. En fi, aviam. Arribem a Mollerussa, a veure quanta gent se puja i baixa. Hi ha alguna gent, hi ha gent a Mollerussa. Estic content, he pogut completar la línia S a la 3 i ara abandonem el tren i ens quedem a Mollerussa. Anirem amb el cotxe del senyor president i anirem a la sala d'actes. Situa per aquí. Bé. Benvolguts ciutadans de Catalunya. Catalunya és una gran nació que està descobrint una eina de transport com el ferrocarril. Aquí el senyor Berki és l'impulsor d'aquesta idea. No li he fet gaire cas, cert, li vaig impedir ampliar fins a Tàrrega, però ara, benvolguts catalans, anunciem que permetrem al senyor Berki anar fins a la costa de Girona, fer les seves línies de tren. Bé, li deixarem fer la línia SG1, no confondre... Bé, no m'entendreu la broma. En fi, tindrà la línia Figueres Roses Cadaqués, que serà la primera línia que es farà. Figueres Roses Cadaqués, tot en via única. De moment res de vies dobles ni masses andanes en les estacions. El SG2 Figueres Vilajuïga Portbou, la SG3 Figueres Sant Miquel de Fluvià, Girona, i en estudi la SG4 Sant Miquel de Fluvià, Figueres l'Escala Palafrugell. Figueres l'Escala Palafrugell. Bé, doncs anem a construir les línies que ens ha dit el senyor Casademunt, el molt honorable. Doncs anem a fer l'estació de Figueres. Anem a fer-la aquí. Anem a fer-la aquí. Com és una estació per on passaran, hi haurà moltes línies, fem una estació de 8 andanes, després ja veurem. I bé, anem a veure on fem l'estació de Roses. Estació de Roses, tot en via única, ens ha dit el president. Podríem fer una mica de trampa, no? A ficar alguna via doble, no? No, ningú vol desafiar l'autoritat. Vale. Sí. Algú vol recordar el passat revolucionari que va impedir la dictadura de Franco. És lamentable. Perdó, per avançar en veu alta, jo no he dit res. I a Cadaqués farem l'estació final
de la línia. Anem a fer aplanar el terreny i aquí farem l'estació via única sense d'arribar a aquest edifici a ser possible. Aquesta caseta, vale, ara construïm la via única tal com ens ha indicat el president, via casa damunt. Ara estem anant massa lluny. Aquí. I no, això hauria de ser així. Així. Això, ponts, farem aquests ponts. Vale, aquí tenim tota la línia feta, però ens faltaran les línies d'autobús per a portar passatgers i que el senyor president estigui orgullós de nosaltres. Vale, ja tenim això. Anem a construir la línia SG1 SG1 Figueres Cadaqués. Pensa el senyor president que amb això traurem el turisme a Catalunya. Els espanyols agafaran el cotxe fins a Figueres i que ja el deixaran. Bé, ja sabeu el que em penso, però bé, ara anem a aquí ens faltarà el dipòsit de trens per ficar els trens en la línia i que puguin circular per la nostra primera línia més enllà de Lleida, de les terres de la Plana. En fi, anem a ficar aquí, ficarem un carreró al costat de la platja. El tren a la platja. És com ho pensa vendre el president, No us menteixo pas. Soc del tot sincer. En quant als plans del senyor Casademunt. Vale. Això. Vale, aquesta línia serà la línia Cadaqués d'autobusos. Anem a fer-la el més ràpid possible. Recordeu que SG1 l'hem de colorejar de vermell. Potser cada que farem 3 línies de bus en el futur, ja veurem. De moment, amb una sola línia ja farem per començar. Cadaqués. Hi ha forces turistes, potser anem a ficar aquest. Cadaqués. Roses també hi haurà bastanta gent. Aquí, SG1,
ha de ser vermell. Vale, anem a continuar. Roses de camí a les platges de roses anirem. Bé, canto fatal i ha plogut prou en la realitat de la que procedeixo. Vull dir, ha plogut molt aquests dies a la zona de Roses i millor no cantar. En fi, anem a construir la xarxa amb això. Vale. Roses ficarem... no. Aquest, que hi ha 10 passatgers que hi caben. Roses del cel. En fi, anem a continuar. I Figueres, que serà el nostre centre neuràlgic de les nostres línies. Anem a fer diverses línies. Oh, aquest gravar continu aviam. Vale, aviam. Aquí a Figueres hem de fer diverses línies. La línia 1 de Figueres que vale, anem a fer la línia Figueres 1 Figueres 1. És el codi de línies, vermell és la línia 1. No. Aquí aquí no hi ha cap parada. Aquí faltaria una parada. Ho veieu, no? Falta una parada. Un moment, anem a ficar per Figueres 1 i ho pintarem de vermell. Pintarem de vermell i Figueres 1. Acaba per aquí, per aquí, per aquí. Ara farem una línia que vagi per aquí. Per la línia 3, vale? Figueres 2 Figueres 2 que serà aquí
aquí aquí hauríem de ficar a l'altre costat parades de bus. Aquí no havíem ficat parades. Bé, doncs anem a ficar Figueres 2. Hop. Hop. Anem a ficar Lilàs. Ja tranquils que... Hop. Figueres 2. Hop. Vale, aviam. Figueres 1. Figueres 2. Ens falta aquest trosset. Sí, que farem per aquí. Figueres 3, que farem un petit recorregut i ja està. Figueres 3, color verd. I ara sí que ja començarem amb els nostres trens. Aquí ens faltaria una estació, una parada, perdó, no pas estació. Són dos conceptes semblants però diferents. Bé. Aquí una estació. Línia 3. Aquí, com és més curta, farem 4 usos i adeu. I ara ens anem a Cadaqués a ficar els trens en circulació. Bueno, aquest diu el senyor president que seria interessant, així que el ficarem. SG1 A1 i el fiquem en circulació aquí. Vale. No m'havia espantat. Vale. Anem a agafar el tren. CG1. El president ve a fer la inauguració. Actualment president en funcions, el senyor Casademunt, que vol presentar aquesta línia i la xarxa inicial de trens que tenim com una cosa important que fa el nostre govern. Sí, es vol aprofitar de mi per guanyar les eleccions. Però si guanya les eleccions em donarà més concessions. Per tant, ens hem de callar la boca. Sí, a vegades cal ser una mica hipòcrita. A vegades, no sempre. I la hipocresia no sempre és bona. A vegades cal ser valent i dir un el que pensa.
I de fet té certa raó el president, clar. Hem que pensar que s'ha de veure l'utilització que es fa. Clar, encara no, aquesta línia, com encara no és estiu, potser el faran servir els vilatans d'aquestes ciutats. Anem cap a Figueres, anem a un pas a nivell, anem a creuar un pont ferroviari per sobre una carretera i arribarem a Figueres i després viceversa. Sortim de Figueres cap a Roses. Veieu que té l'exterior del tren. Seguim de 8 de moment, a veure si a Roses tenim sort i tenim gent. Si no, el nostre president no ens deixarà continuar construint. Anem a veure si ens deixen construir més línies o no. Encara ens anul·la l'SG2 i l'SG3, perquè l'SG4 encara està en estudi. E2 i l'SG3 sembla que ens ho autoritza, però ja veurem. Ja veurem. El senyor Casademunt, a veure què ens diu. Sembla que comencen a haver-hi passatgers, un en direcció Cadaqués. Bueno, sembla que perdem la cursa contra la Teisa i companyia. D'augment hem de tenir fe. També en via única és normal que sigui poc atractiu, almenys una via per encreuar i ficar més trens. No, sembla que no ens faran cas. Bueno, cada que s'està omplint, deixem el passatger. Hi ha l'automàtic. La gravació automàtica, senyors i senyores, benvolguts perquinautes. Sembla que hi ha la gravació automàtica i 18 passatgers, està bé per l'SG1. Anem a per l'SG2 cap a Portbou. Almenys ens aproparem una mica a la frontera francesa i anem a fer-ho aquí. A partir de la via 3 estendrem per aquí i farem Vilajuïga, que haurem de planar una mica. Farem aquí l'estació. L'estació en via única, ja que de moment el president Casademunt és l'únic que ens permet, sobretot ara que s'apropen les eleccions generals de Catalunya i les eleccions presidencials. Sí, perquè aquí tenim presidencials. Recordem que som una república, no som pas una monarquia, com ho era a cert país. Va haver-hi l'intent de cop d'estat per un tal Franco. Un tal Mola i un tal... ja sabeu, els que em refereixo, aquells criminals que encara el judici està pendent. No ho sé jo, com anirem. Perdó. La Gran Avinguda de l'estació. Doncs això serà la Gran Avinguda. Estació, apa. Que la petita estació de Vilajuïga.
Op. No construir la via, així ja la tindrem construïda. No sé si seguir planant el terreny. Sí, anem a planar el terreny. Anem a ficar la via. Anem a ficar la via. De moment via única. 1.390 passatgers en total. Transportat. Sembla... Anem a ficar aquest, que és més espectacular. Dic que el president no està gaire d'acord. I a Portbou ja farem el depòsit de trens. De moment anem a fer la línia de bus de Vilajuïga, la via urbana, la línia urbana, perdó, i el dipòsit de vehicles anem a fer-lo aquí, que és més pla, més planer. Vilajuïga. Aviam si aconseguim fer la línia a Girona abans de les eleccions. Nosaltres ens hem concedit fer aquestes obres fins a les eleccions i s'ha acordat amb l'oposició que es permetin aquestes obres, però només aquestes, la CG1 i la CG2. Després de les eleccions veurem el que ens diu el nou president. No sabem si serà el senyor Casademunt o si serà un altre president. Ja ho veurem en els resultats electorals. De moment anem a fer circular els busos de Vilajuïga, de la línia urbana. Equivocat de botó. Anem-hi a Vilajuïga. I anem a continuar fins a Portbou. Fins a Portbou, on farem l'estació, una avinguda. La gravació automàtica. Benvolguts barquinautes. Up. Vale. I aquí és on acabarà la nostra línia, la SG2, que esperem que sigui un gran èxit i que el president ens autoritzi a fer-ne més. Anem a fer aquest disseny, que és maco, el rotllo pont de San Francisco, i el president és una petició personal del president. Però bueno, us sembla bona idea, no? La idea que he tingut de el pont de San Francisco com a pont ferroviari, que sí que hem d'amagar que el president, vale? Ho hem d'amagar, no diu res, que el senyor Casademunt, si no, que ningú filtri els periodistes, que no ens coneixem aquí, però els periodistes diuen de tot. Hem de guanyar les eleccions. Bueno, les ha de guanyar el senyor Casademunt, si volem que segueixi el ferroviari. Per altres candidats no sé jo el que realment pensen, però bé, veuran que és un èxit, veuran que no és un èxit, aquí sí, benvolguts barquinautes, que dirà que és un èxit. Clar que sí,
Clar que sí. Això serà un èxit. Si ho ha sigut el Regne Unit, que és un país de bàrbars, només beuen alcohol i alcohol, almenys segons el que diu el senyor Casademunt. L'ambaixador anglès no està gaire content, això s'ha de dir. Però bé, fos pels anglesos i els americans i els soviètics i els francesos, no tindríem la nostra república catalana, així que hauríem de callar-nos una mica, penso, la meva opinió personal, almenys en aquest univers paral·lel en el que estem, vull dir, en la situació que estem. I ara ens falta construir el SG2 Portbou Figueres. Hop. Vilajuïga, Figueres, via 3, via 1, Vilajuïga, up, i ficarem, aviam quin tren ha escollit per nosaltres el senyor president. Aquest no el veu massa ràpid. Diu que vol provar un tren dièsel, aquest ferrobús. Diu que amb cada costat vol provar diferents trens, ja sabeu. Vol varietat ferroviària el nostre president. Jo estic d'acord, una mica varietat va bé, però caldria tenir clara una mica la línia a seguir. SG2, coloregem bé i anem a agafar el tren. I tinc una bona notícia per vosaltres. Avui, ja a finals d'agost del 1951, de dir que el senyor Casademunt ha guanyat les eleccions i ens donaran més concessions ferroviàries, almenys pels propers 4 anys, que ens permetran desenvolupar una xarxa ferroviària digna de la nostra República Catalana. Exacte. Benvolguts companys, benvolguts barquinautes, benvolguts catalans, catalanes. I bé, també els turistes anglesos, no feu cas al que diu el senyor Casademunt en algunes declaracions sobre vosaltres, utilitzeu els nostres trens per anar a Cadaqués, per anar al Montblanc, que és molt interessant de visitar, i fins i tot a Portbou, que ja hi ha un autobús que us porta fins a França. De moment, de moment hi ha plans, almenys està dintre dels meus plans, connectar França i Catalunya a través del tren, però de moment el senyor president no ha arribat a cap acord amb el president de França, Charles de Gaulle, que de moment està pendent de reconstruir el seu país i no està interessat en les relacions amb Catalunya, tot i que hi ha algunes coses que en parlarem, però bé, això serà en el futur i dependrà de les accions que prengui el senyor Casademunt. Si fa accions massa comunistes, massa a la línia dels russos, dels soviètics, els francesos i els anglesos potser no ens donen tant de suport com ens estan donant, i els soviètics, si fem masses coses capitalistes, tampoc. Per tant, hem de mantenir una equidistància complexa, però que de moment està funcionant. Nosaltres fem els nostres trens, que és política, ho deixem als polítics, el que és economia als economistes, i el que és de Déu als religiosos, tot i que s'ha prohibit que hi hagi una religió oficial que rebi subvencions directes a l'Estat,
el que sí que es permet és la llibertat de culte, vale? Llibertat de culte i sobretot la recerca de l'espiritualitat, que és un nou concepte així una mica abstracte que s'està desenvolupant. De moment la nostra línia Portbou no té gaire èxit, no té gaires viatgers, però anem a veure vida jurídica què succeeix i anem a veure com va la nostra aventura ferroviària. Bé, continuem cap a Vilajuïga en via única de moment. Però no us preocupeu, evitaré perquè hi hagi via doble o almenys 2 andanes per estació, que es puguin fer creuaments i augmentar una mica les freqüències i fer més atractiu les nostres línies. De moment, línies en via única, entenc jo que costa. Costa, sobretot amb la flexibilitat que té l'autobús. Ho entenc. Malauradament ho entenc. Bueno, mireu, aquest pont ferroviari és maco. És molt maco. És preciós. És genial, és meravellós, companys i companyes, berquinautes. Continuem cap a Portbou amb els nostres 3 passatgers. És una desena part del que cap en el nostre ferrobús. Anem a veure. Bueno, hi ha força gent a Portbou, sembla. Bueno, comença a fluir aquesta línia. 20 passatgers. Interessant. Però no, anem a continuar. Anem a crear la línia SG3. Una peculiaritat que per variar només ens deixen fins a Sant Miquel de Fluvià, perquè com no han tingut el senyor president la majoria absoluta, sinó que ha hagut de pactar amb un cert partit, és una mica bastant favorable a la Teisa i no vol, bueno, la Teisa i altres companyies de bus interurbà. Per tant, ens prohibeix arribar fins a Girona de moment. Però ens permet arribar fins a Sant Miquel de Fluvià. De moment. Esperem que en un futur s'ho repensi tant l'un com l'altre. Anem a fer arribar això a la via 4. Aquesta línia a la via 4. Anem a ficar aquí això. I farà Sant Miquel de Fluvià, Figueres. Aviam si aconseguim convèncer el govern de que faci més línies ferroviàries. No ho sé com reaccionaran els habitants de Girona. Gironins, feu manifestacions. No he dit res de manifestacions. Aviam, senyor Berqui, vostè ha parlat de manifestacions per fer línies ferroviàries cap a Girona. Desmenteix aquestes declaracions? Sí, ho desmenteixo públicament i sense res més a dir, que penso que per Girona i per Catalunya en general seria ideal tenir una xarxa ferroviària digna d'un gran país com és el nostre, que és Catalunya, i que ens mereixem una bona xarxa ferroviària. Com veieu, he tingut que desmentir les manifestacions, però esteu d'acord, no? Que ens fan falta manifestacions arreu del territori per defensar el ferrocarril. És
Sabeu, els busos no són tan còmodes com els ferrocarrils, però no he dit res, no ho filtreu això a la premsa, que ja ens coneixem, que ha sigut tu, sí, t'he vist que parlaves amb un periodista. No, ja en parlarem al Consell Directiu i espero que presentis la teva emissió aviat. Però jo no he sigut, Becky, jo no he sigut. Jo soc un gran defensor del ferrocarril i jo no vull que tinguis problemes. Segur que ha sigut aquell ros de merda que tens al teu Consell Directiu. Jo no soc ningún traidor. Jo soy de la pàtria Rússia, de la Unió Soviètica. Vale, nois, tranquils, ja la investigarem més a fons. De moment deixeu-me construir la SG3. Ui, he ficat masses busos. Veieu? Em distraieu amb les vostres discussions. Ja han marxat, m'han deixat aquí sol, parlant. Aquest consell directiu, no confieu mai en els vostres consells directius, és un consell d'amic. I anem a fer la SG3, Figueres, Sant Miquel de Fluvià, Girona. Ja ho sé, encara no arriba a Girona, però aspiro a ampliar aquesta línia fins a Girona. Teniu clar, no?, que té que arribar a Girona. I tot bé, de moment el nostre president no està massa d'acord. El que sí que està d'acord és ficar en Flying Hamburger. Tenim un criteri similar, per tant anem a ficar SG3 A1. Estenem la línia, anem a estrenar la SG3, la Figueres, Sant Miquel de Fluvià i la no encara Girona. Malauradament no arribarem a Girona en aquest capítol enter. Però bé, arribarem a Sant Miquel de Fluvià, no està gaire lluny. Hi ha un autobús de la Teissa que porta directament a Girona i bueno, han tingut l'amabilitat, per dir-ho d'alguna manera, de parar a l'estació de Sant Miquel de Fluvià per a portar passatgers. Més aviat ha sigut una demanda personal del president que desitja que hi hagi col·laboració entre les empreses d'autobús i la nostra empresa ferroviària. Diu que la nostra col·laboració pot fer que les grans poblacions tinguin tren i aquestes estiguin connectades a petites poblacions, les que no veieu en el mapa del joc, els que en veieu per ja sabeu què, per internet. Sí, ja ho sé, estem al 1950, ningú sap què és internet, almenys a Catalunya. Però bé, l'ho dit, tenim dos viatgers que venen cap a Figueres. Un d'ells declara que potser farà servir, bé, no ho sabem com anirà tot, però anirem veient. Que abans d'acabar el capítol farem una petita visita a la plana de Lleida per veure com estan anant aquelles línies allà, vale? I així farem un petit anàlisi i presentarem l'informe al govern per convidar-los a ampliar la xarxa ferroviària. Anem cap a la plana de Lleida, no podem anar en tren encara, però algun dia ho aconseguirem. De moment ens anem cap a la plana de Lleida, on tenim diverses línies.
Veieu? Hi ha una gran demanda a la SL3, hi ha força demanda a la SL2 i a la SL1, però hem de veure línia per línia on estan les coses. Està bastant ple la SL1, el tren va bastant ple, la SL2 acaba d'arribar a algun lloc, i hi ha alguns passatgers però no sembla, i la SL3 està plena, i és on hi ha l'alta demanda. De moment fins aquí el capítol d'avui, i us desitjo veure la setmana que ve, dilluns que ve, a Verquiju, Transport Fever 2, Catalunya. Que passeu una bona tarda i una gran setmana.